Aquest recurs el podeu utilitzar l'11 de febrer, Dia Internacional de la Dona i la Nena en la Ciència, i el 8 de març, Dia de la Dona, i consisteix en resoldre el misteri de les científiques amagades. Està pensat per a que hi hagi 5 grups d'alumnes heterogenis de primer i segon. És bastant important que estiguin barrejats els alumnes de primer i segon perquè hi ha bastant de text a llegir i se li pot fer feixuc a un alumne de primer. Aquí darrere teniu les instruccions pels mestres i també les científiques que es treballen. Ada Lovelace per un grup, Hypatia un altre grup, Marie Curie un altre grup, Jane Goodall un altre grup i Margarita Salas un altre grup. Tots els grups comencen amb la mateixa carta inicial d'una científica i han de descobrir quina és aquesta científica, desxifrant els diferents reptes. Per davant sempre hi ha l'explicació i al darrere tenim, doncs en aquest cas, el repte que toca, però cada repte és diferent. Són un total de 6 reptes i en l'últim, a més, hi ha l'enllaç a un vídeo que parla sobre la científica que els ha tocat. Què aprenem de cada científica? Doncs en coneixem la seva foto, el seu nom, el seu any de naixement i un dibuix. L'única cosa que s'ha de retallar són aquestes 2 targetes, una que diu molt resumit què va fer la científica, la primera programadora, una altra que diu què ens ensenya aquesta científica i una altra targeta que explica breument una mica de biografia d'aquesta científica. Tota aquesta informació, en l'últim repte, els demana que la col·loquin en una cartolina i que ho expliquin a la resta de companys, perquè la resta de companys no coneixen aquesta científica, en coneixen una altra. Així que treballem una mica com si fóssim grups d'experts.